important o l'eix central de lo que ha de ser el parc rural, com ja diu el propi nom de parc rural, és potenciar i dinamitzar l'activitat econòmica del sector primari, és a dir, la producció agrària. Per producció agrària entenem la producció agrícola, dels conreus agrícoles, també la producció forestal, és a dir, la gestió dels boscos, i també la gestió ramadera, és a dir, aquest tipus de produccions, l'agrícola, la ramadera i la forestal, doncs seran el, o han de ser l'eix central, el motor econòmic, per poder dinamitzar tot el que seria aquest territori. D'altra banda, el que és la figura del parc rural, així més tècnicament, el parc rural, a diferència del que és un parc agrari, que també des de la Diputació de Barcelona s'està impulsant aquesta figura, és que si bé el sector primari és un objectiu central, també aquest territori té uns elements, uns valors que el fan molt interessant i que poden permetre desenvolupar altres activitats econòmiques. És a dir, aquí, a més d'aquesta producció agrària, tenim elements patrimonials de patrimoni arquitectònic molt interessants, que poden ser vinculats al sector agrari, que poden ser les cabanyes de pedra seca vinculades a la producció de la vinya. Tenim també tota una xarxa de camins i de senders que estructuren aquest territori i que podrien ser utilitzats per a usos més de l'agrícola, turístics. També tenim elements patrimonials com poden ser ja més vinculats a el que seria la història del monestir, com poden ser les esglésies, les ermites que anem trobant arreu del territori. També tenim elements geològics d'elevat interès, com poden ser, per exemple, les coves, que podem trobar, per exemple, aquí mateix a Collbató. També tenim afloraments rocosos especials, com les roques blaves, que trobem a Olesa i a Esparreguera. Tant des de la Diputació, de mà dels ajuntaments, cerquem aquest reequilibri territorial per donar oportunitats a la gent que hi viu i també per mantenir aquest espai i aquest entorn natural.